N'estàs segura? De què? Estàs segura que això que teniu aquí baix només és un soterrani? Com has pogut permetre que la família Ekdal s'arruïnés d'una manera tan miserable? L'Ekdal era el teu soci. Era el teu millor amic. Jo no sé si aquesta casa és lletja o bonica, però és casa nostra. Què vols que digui? A mi m'agrada, no necessito res més. Per què heu dit que tenia una habitació de més i que la llogava? Sí. Està disponible. Sí, per què? Que coneixes algú? Jo mateix. Hi ha un home que viu sota el mateix sostre que la teva antiga amant, sense saber que tota la seva vida és una farsa! Amb aquestes bèsties el més segur és apuntar directament al pit i disparar en sentit contrari a les plomes. No té més secret. Si t'assegures que l'ànec... No. Si dispares bé, això vol que sí. Aquell home ens va humiliar. Li va destrossar la vida al meu pare i a sobre ens encoloma aquest ocellot i nosaltres agraïts i somrients amb cara d'idiotes. Que no veieu que se'n fot de nosaltres? La teva gran missió és aquesta, doncs. Fer obrir els ulls a aquest pobre no. Algú ha de protegir la gent com ell, de la gent com tu. Allò va passar fa molt de temps, es va acabar i ja està, forma part del passat. El que faria és com si no hagués passat mai. No pots ser tan freda, tu! Tenim l'oportunitat de fundar un nou vincle lliure de secrets i mentides. Hem viscut tranquils i feliços durant 15 anys. I tot això no té per què canviar. Tot això és una punyetera mentida. No és veritat, és la nostra vida.